Si parlem de l'addicció comportamental més prevalent, que és el joc d'aposta, en el cas dels nois és freqüent que comencin a jugar molt joves, a vegades abans de l'edat legal. Hi ha estudis que apunten, fins i tot nostres, que més d'un 35% de persones que tenen problemes de joc d'aposta, no problemes, addiccions, al joc d'aposta han començat a fer-ho abans de l'edat legal. No? És un tema molt preocupant. Però comencen joves, no? Els agrada el risc, busquen el guany, la gratificació immediata, no? Són buscadors de novetat, d'aventura. En el joc d'aposta, el tractament s'orienta a l'abstinència definitiva. Això és molt diferent del que es recomana a l'addicció a videojocs, per exemple, que no és el que es pretén, sinó fer reaprendre i fer un bon ús de les noves tecnologies, però no es planteja l'abstinència. En el joc d'aposta sí, com en les substàncies, abstinència. Llavors, bé, és fonamental que el pacient tingui motivació per fer un tractament, consciència del problema, no? Perquè, bé, doncs, si ve exclusivament per pressió familiar, doncs bé, els tractaments així d'entrada no els podem començar, no funcionen, necessitem unes sessions per ajudar-lo en aquest procés de canvi. El tractament és psicològic, la primera elecció, diríem, el que ha demostrat més eficàcia és el cognitiu-conductual. Són 16 sessions en format grupal o individual, depèn de les característiques de cada pacient. Una sessió per setmana, per tant, 4 mesos de tractament intensiu i 2 anys de seguiment. És a dir, tot el procés terapèutic, des de la primera visita, són 2 anys i mig, impliquem a la família, és fonamental el paper de la família, han de donar suport, no han de recriminar, no han de posar etiquetes, no han de jutjar, i també doncs, acompanyar-lo en aquest procés. Al principi són fonamentals en el tema, per exemple, del control de diners, perquè una addicció anul·la la voluntat. Per tant, no podem demanar-li que estigui abstinent i prou, no? Sinó que hem de limitar l'accés a tots aquells estímuls externs o interns que el portaran a jugar.